Benvinguts al banc d'exàmens de la Universitat Miguel Hernández. Us oferim ara la proposta de solució de la prova corresponent a la convocatòria de juny de 2019, opció B. Aquesta proposta és l'oferida per la comissió gestora de les proves d'accés a la universitat. Comencem amb un text que es titula Des del Bressol en Valencià, de l'autora Teresa Sitges. 1. Comprensió del text. Pregunta 1.A. Descriu el tema i les parts bàsiques del text. Tema. Campanya de promoció del valencià relacionada amb el món dels nadons. Parts bàsiques. Primera part. Introducció al tema. Línies 1.4. Introducció on s'anuncia el tema del text de manera general. Això és, si presenta la campanya, l'objectiu que té i el fil conductor que l'articula el món que gira al voltant dels nadons. Segona part. Es desenvolupa l'exposició i descripció de la campanya. S'hi explica en què consisteix, quins objectes s'han creat, quins dispositius s'han elaborat per a difondre-la, etc. Línies 5-24. B. Resum el contingut del text. La Diputació de València a través de la Unitat de Normalització Lingüística, ha presentat una campanya orientada als nadons a l'Hospital General de València. S'han elaborat 6.000 caixes amb pitets amb paraules típiques del vocabulari de Bresol. Adhesius per al cotxe amb missatges en valencià, com Somriu, valencians de viatge, una tira per al xupló que diu Parla'm, entenc que el valencià, llibres per a estimular la lectura, discos de cançons de Bressol i un díptic en què es proposen noms valencians arrelats al territori valencià. Aquesta campanya es durà a terme en tots els hospitals públics de la província de València. Les comares proporcionaran als futurs pares les caixes que s'han elaborat. També estaran disponibles a les oficines del Foment del València i en un web que s'ha creat. Així mateix, el repte és compartir com es canten en cada població les cançons de Bressol i crear més teixit cultural al voltant de la llengua valenciana. C. Identifica la tipologia textual i especifica almenys dos trets característics d'aquesta tipologia presents al text. Es tracta d'un text expositiu encara que es pot admetre un text expositiu amb seqüències argumentatives. Per tant, les característiques que podem trobar serà, seran les següents. És un text objectiu, impersonal, amb presència d'oracions eh, en passiva, impersonals, ús de temps en verbals en present o pretèrit per fet, ús de vers copulatius, una sintaxi elaborada, un lèxic concret, dades concretes, connectors, signes de puntuació com les dos punts i descripcions. Explica la funció que fan al text les cometes i la lletra cursiva. La cursiva es fa servir en el text per marcar un manlleu, leitmotiv, que vol dir tema central i recurrent d'una obra, i les cometes mostren tres usos diferents. Una reproducció fidel d'un fragment d'un autor que no és del text, un text o un eslògan i el títol del disc de cançons de Bressol. 2. Anàlisi lingüística del text. Indica la pronunciació dels elements subratllats. Dolça, línia 4. O, tancada. Consisteix ja. Acompanyar, línia 6, 7. La X, sonoritza. Tendre, línia 7. La E, és oberta. Llibret, elaborat, línia 11. La T, és sorda. A continuació hem subratllat estructures sintàctiques, indica el tipus d'oració composta que representen i, si és pertinent, la funció sintàctica que realitzen. A acompanyar el nadó d'una manera dolça i tendra, línia 5-7, és una oració substantiva, subordinada substantiva d'infinitiu en funció de complement de règim en què es proposen noms valencians arrelats al territori, línies 10-11, és una oració subordinada adjectiva, especificativa en funció del complement del nom, que s'han elaborat línia 15, subordinada adjectiva en funció del complement del nom, i perquè l'espera del naixement d'un fill és un dels moments més importants en la vida d'una persona. Subordinada adverial en funció de complement circumstancial de causa, digues el significat que tenen aquestes paraules al text o posen un sinònim. Na Nadons, línia 3, xiquet nascut que fa poc, xiquet, xiquet de volquers, bebè, infant, pitet, línia 8, peça de roba que es posa a les criatures damunt del pit eh, per evitar que s'embruten el vestit. Durar a terme, línia 14, executar una cosa, finalitzar-la, acabar-la, realitzar, dura cap, portar a terme, celebrar. Posa a l'abast. Línia 20. Posa en situació de ser agafat o assolit, oferir, donar, difondre, publicar, fer, conèixer. 3. expressió i reflexió crítica. Apartat 3A. Aquest apartat és nou a partir d'enguany i respon a la proposta de literatura aprovada per la comissió gestora a partir d'aquest curs 2019-2020. Consisteix en dues preguntes, cada pregunta valdrà un punt, l'extensió de les respostes estarà al voltant d'unes 75-80 paraules, les preguntes partiran d'un fragment breu, d'uns 5-10 línies d'un dels textos seleccionats amb la identificació de l'autoria i el títol de l'obra completa. La primera pregunta se centrarà en la descripció i el comentari d'aspectes formals o dels continguts de l'obra fragment i la segona se centrarà en la contextualització i atendrà la relació de l'obra o fragment amb l'autor, amb el context històric i o amb el context literari. Podeu obtenir més informació en les adreces facilitades. Pel que fa a l'apartat 3b, continua amb la producció textual pròpia de l'alumne, amb uns condicionaments textuals marcats. En aquest cas, eh, diu així, redacta un text de característiques tipològiques semblants al de Teresa Sitges, en el qual expliques una campanya distinta, però amb la mateixa finalitat. Recorda que has de posar un títol al text. La tipologia textual és positiva argumentativa. El tema ha de ser la campanya de normalització o normativització. Ha de contenir continguts de sociolingüística i ha de portar un títol impactant. Aquesta seria una proposta de redacció. Bé, esperem que aquest material us puga servir. Moltes gràcies.